L'edifici Caraboran és únic i porta segell íntegrament valencià. No és residencial, és una instal·lació de centenars de molins capaços de generar energia per a 10.000 famílies. Un disseny que ara busca ubicació. Esta es la torre eòlica, un edifici de 170 metres d'alt, 50 plantes, pensades per allotjar tot tipus d'energies renovables, termoelèctrica, fotovoltaica, geotèrmica i eòlica. Té un disseny basat en l'aprofitament màxim del vent i el sol, que el converteix en una font d'energia capaç d'abastir de 9.000 famílies. El seu principal motor són estos aerogeneradors verticals, 400 en total. A més, està pensat com a centre d'oficines i de conferències. Lo que sucede con este tipo de energías, o sea, al producir la energía dentro de la propia ciudad, lo que hace es no tener que transportarla y al mismo tiempo el impacto paisajístico se minimiza. Incluso es un buen impacto paisajístico. Este macroprojecte 100% valencià s'ha presentat avui en una exposició en què se'n detallen les característiques. Requereix una inversió de 7 milions d'euros. De moment no té cap lloc on establir-se, però els autors aposten per València i per un any, el 2013.